Tot a punt per la revetlla de Sant Joan, per això, com marca la tradició, les pastisseries ja han posat a la venda les coques de Sant Joan. Per aquesta festivitat podrem triar entre un ampli ventall de sabors. De fet, n'hi ha per a tots els gustos i de totes les mides. Bueno, aquest any, com tots els anys, tenim la coca de crema, la coca de fruita, la de cabell d'àngel, la de llardons, són les típiques de Sant Joan. La que normalment sempre es ven molt és la de crema, és la que té més d'èxit. Els comerciants tenen bones expectatives per les vendes de la revetlla de Sant Joan, ja que aquesta festivitat prevaleix per sobre del factor econòmic. Les coques de Sant Joan oscil·len des dels 8 fins als 30 euros. A causa de les elevades temperatures que estem vivint, des del Gremi de Pastisseria de Catalunya es recomana que les coques de nata es conservin en nevera. Les coques de crema es poden conservar en temperatura ambient perquè no porten ou.